recordatori que aquell divendres hi haurà, farà 2 anys que va passar i que, per desgràcia, vàrem tenir 13 morts i no hauria de tornar a passar. I perquè no torni a passar s'han de corregir tota una sèrie de protocols, que és un altre dels temes que aquell govern promet que farà, però que després no fa. Han passat 2 anys, uns dies després d'aquella tormenta de Sant Llorenç, i després dels 13 morts, com dic, va prometre que canviaria els protocols d'actuació, se diu INUMBAL, que és el programa que marca com s'ha d'actuar davant catàstrofes com aquesta, o per prevenir catàstrofes. 2 anys després tampoc no ho ha arreglat, tampoc no ha actualitzat aquest protocol. Davant aquell govern que prometen i diuen moltes de coses, fan molt de decorats, però que després no hi ha res, també ens hi trobam amb aquestes ajudes a la tempesta Glòria. Nosaltres volem saber, a veure què ha passat, com estan el nivell de pago de les ajudes que se van prometre per fer front als danys que va ocasionar, com dic, aquesta tempesta Glòria a mitjans de 20-21 de gener. Nosaltres, dia 11 de febrer ja, vam presentar una proposició no de llei aquí en el Parlament de les Illes Balears, allà on demanàvem que s'agilitzessin aquestes ajudes per damnificats, per la gent que havia patit conseqüències d'aquell temporal. I a hores d'ara encara no sabem com estan. Hem de recordar que això sí, el senyor Sánchez, en Pedro Sánchez, va venir amb un helicòpter, va sobrevolar les zones afectades, no va tocar terra i se'n va tornar. I que a l'hora de la veritat se van calcular un dany d'uns 16 milions d'euros, però a l'hora de la veritat només se'n van concedir uns 4,5. Per això, com dic, volem saber demà com està el pago de totes aquestes ajudes. Que estan davant uns altres d'aquells grans decorats armengol que ens té acostumats a fer aquell govern. Nosaltres creiem que la conciliació encara, si en condicions normals és complicada, encara és molt més ara en aquells moments de pandèmia. I vull recordar que nosaltres ja en el mes d'abril des del Partit Popular vam presentar una iniciativa parlamentària per posar en marxa mesures de conciliació que va ser aprovada per unanimitat. Ja dic que aquí les coses s'aproven per unanimitat, però després el govern no les executa. En el mes de maig varen tornar a presentar una altra iniciativa amb un pla de conciliació allà on recollíem una sèrie de propostes i també encara no sabem com estan. Després d'un mes, dins el mes de juny, crec que va ser que el govern va reaccionar amb un dels seus típics anuncis i va prometre destinar 6 milions d'euros a polítiques de conciliació durant l'estiu. I nosaltres volem saber què és el que s'ha fet realment amb aquells 2 mesos i en quina situació estem, en qui s'han donat i per què.